al curs transversal de doctorat titulat La transferència de resultats d'investigació. Em diuen Júlia Olmos i sóc professora al Departament de Direcció d'Empreses d'ACI, de la Universitat de València. Sóc doctora per la Universitat Politécnica de València, on vaig defendre la meva tesi doctoral sobre la transferència de coneixements en l'àrea d'Humanitats i Ciències Socials. L'objectiu d'aquest curs és oferir-vos una visió àmplia sobre la transferència de resultats d'investigació, considerant els aspectes més importants que hauríeu de tenir en compte com a estudiants de doctorat i futurs investigadors. Al llarg d'aquest curs s'identificaran les diferents activitats que nosaltres, investigadors, hem de realitzar per ajudar a la universitat a complir amb les seues missions. Identificarem també les estructures de suport que la universitat posa a la nostra disposició per ajudar-nos a desenvolupar aquestes activitats. Aquest curs s'estructura en sis mòduls. El primer mòdul és una sessió introductòria en la qual es presentarà el paper de les entitats generadores de coneixement en la societat i com contribuïssin a la innovació i al desenvolupament econòmic i social. En el segon mòdul es presenten les cinc dimensions de la transferència de coneixement i en el mòdul 3 i 4 es presenten més en detall dues d'aquestes dimensions, la gent i els mecanismes de transferència. El mòdul 5 versa sobre la divulgació del coneixement científic a la societat. I l'últim mòdul, el mòdul 6, presenta els aspectes importants a tenir en compte a l'hora de comunicar els resultats de les investigacions a la comunitat científica. La metodologia de treball al llarg del curs serà la següent. En primer lloc, caldrà visualitzar els vídeos corresponents a cada mòdul. Tindreu les diapositives presentades en els vídeos també a la vostra disposició a l'aula virtual. Aquests vídeos presenten els conceptes bàsics per a poder entendre les lectures que es proposen en cada mòdul. Aquestes lectures són principalment articles científics relacionats amb els mòduls que estan, estaran principalment en castellà i en anglès per la dificultat de trobar bibliografia científica en valencià. No hi haurà examen final, per tant, l'avaluació del curs es farà mitjançant la vostra participació activa en els fòrums i la realització de les activitats que us proposaré al llarg del curs. Finalment, en aquesta diapositiva podeu trobar la informació de contacte per a resoldre qualsevol dubte que tingueu. Si és un dubte d'interès general, podeu utilitzar el fòrum de dubtes que trobareu a l'aula virtual. Si és un dubte particular, em podeu contactar mitjançant l'aula virtual o el correu electrònic que apareix en la diapositiva. I fins així aquesta presentació. Moltes gràcies per la vostra atenció. Sí.